Fa uns dies, per històries, et preguntava si coneixies aquest tipus de dispositiu. Moltes de vosaltres vau respondre, moltes vau encertar, algunes vau dubtar de si era o no de descàrrega. No és de descàrrega, en concret aquest és el primer dispositiu que li hem posat a la meva filla per ajudar-la a posicionar millor la llengua i a ajudar també a que les dents estiguin més ben posades, a que la mandíbula també tingui una millor posició. És un complement a un conjunt de coses que es fan per ajudar a reeducar la respiració nasal. No es tracta de posar això i ja està, no es tracta només de rentar nas i ja està, no es tracta només de fer logopèdia i ja està. Sovint pot ser que una d'aquestes coses sigui essencials, o per exemple anar a l'otorrino i realment necessitar una operació, però sovint és la conjuminació de la visió de l'otorrino, de la visió de la logopèdia, de la visió de l'odontologia, de la visió de la fisioteràpia respiratòria, de la visió també de l'osteopatia, que ens pot ajudar a identificar ben bé en cada persona què és el que li fa falta, si hem d'afegir coses, treure coses, canviar coses o simplement deixar passar el temps i deixar que l'anatomia i la biologia vagi fent el seu camí. En qualsevol cas, espero que respiris pel nas. Salut i inspira't!